És la firma de l'armistici de la Primera Guerra Mundial. Avui fa 100 anys a Compiègne, al nord de França, dins d'un vagó de ferrocarril al camp de batalla. Alemanya va capitular després de 4 anys de guerra que van deixar més de 16 milions de morts. Uns 10 milions eren soldats i la resta civils morts pels bombardejos, la fam i les malalties. Milers de persones van sortir als carrers de París a celebrar la victòria. I avui, al centre de la capital francesa, en concret a l'Arc de Triomf i als Camps Elisis, ha acollit el gran acte de commemoració de l'armistici. Hi han participat 70 caps d'estat i una quinzena de líders d'organitzacions internacionals. Una cerimònia solemne en què ha planat un cop més el missatge que el projecte comú europeu és la via per evitar que es repeteixi el conflicte. Josep Capella. Sí, una cerimònia molt emotiva, molt solemne, també davant la pluja, sota la pluja, com en aquests moments a la capital francesa, amb la plana major de tot el món reunits aquí, en aquesta ciutat, per celebrar aquests 100 anys de la firma de l'armistici. L'amfitrió, Emmanuel Macron, que ha anat rebent primerament al Palau de l'Elisi les principals autoritats internacionals, tots, menys el president nord-americà, el rus Vladimir Putin i el primer ministre d'Israel, que han arribat directament a l'Arc del Triomf, han passat abans per l'Elisi per ser rebuts per l'amfitrió. Una cerimònia, com dèiem, amb un únic discurs, el de l'amfitrió, el d'Emmanuel Macron, amb fort contingut polític, contraposant patriotisme amb nacionalisme, però sobretot davant els líders mundials, aquest cop sí, davant de Trump i també de Putin, fent una aposta clara pel multilateralisme com a manera, com a forma de resoldre els problemes del futur. Records també a la Gran Guerra, a les seves lliçons que cal extreure'n per treballar a favor de la pau. Tota una cerimònia plena d'emocions i de sentiments a flor de pell per posar 100 anys després aquest tram final en aquesta commemoració. Les 11 del dia 11 del mes 11, 100 anys després. Tots els campanars de París han recordat el precís moment que es va aturar la Gran Guerra, la Primera Guerra Mundial. Aturar, però no pas acabar. 21 anys després es reprendria en la Segona. Des d'aleshores, Europa ha mantingut el període més llarg de pau continental. Potser per això, per recordar-ho i refermar-ho, mandataris dels 70 països bel·ligerants aleshores s'han recollit davant la tomba el soldat desconegut d'aquella contesa. Sota l'Arc de Triomf de París, que commemora els caiguts precedents en les guerres revolucionàries franceses i les napoleòniques europees. Al capdavant d'aquest refermament de la pau en nous temps convulsos, el president de França i la cancellera d'Alemanya. Representants de velles enemistats, ara un eix imprescindible per a Europa. Més enllà, a costat i costat, dos aliats rivals, els presidents dels Estats Units i Rússia. Revista de tropes i la Marsellesa sota un dia gris com el de l'armistici. Un Macron solemne desitja que mai més. 1918. C'était il y a 100 ans. Cela semble loin, et pourtant c'était hier. Les traces de cette guerre ne se sont jamais effacées, ni sur les terres de France, ni sur celles d'Europe et du Moyen-Orient, ni dans la mémoire des hommes partout dans le monde. Souvenons-nous, n'oublions pas. I el centenari s'ha acabat amb un himne de crescendo constant compost per un veterà d'aquella guerra, Maurice Ravel. Minuts i minuts de notes repetides. Potser per no oblidar que tot pot tornar a començar. Totes les delegacions dinen ara plegats, convidats per Emmanuel Macron al Palau de l'Elisi. Allí ja han anunciat Donald Trump i Vladimir Putin que buscaran un forat per repassar diferents qüestions de l'agenda. A la tarda,
També temps pel debat sobre el futur, sobre la pau, en aquest fòrum de la pau que inaugurarà la cancellera Angela Merkel, també amb una taula rodona on hi participarà Pedro Sánchez, el president espanyol, que com el rei Felip VI han assistit, com hem vist, als actes aquí a París. Gràcies, Josep. Va ser una guerra llarga, de desgast i de trinxeres, com hem dit, amb milions de morts i que va deixar profundes cicatrius a tota Europa i a tot el món. Alguns dels llocs on es van lliurar les batalles més sagnants s'han convertit en memorials pel record. Ypres, a Flandes, molt a prop de la frontera entre Bèlgica i França, s'ha convertit en el centre d'un turisme trist. Fa 100 anys aquest poble i les seves rodalies estaven farcides de trinxeres que van ser l'escenari d'algunes de les batalles més sagnants del front occidental de la Primera Guerra Mundial. Els visitants trobaran a cada pas estàtues, monuments, restes de trinxeres, búnkers i, sobretot, cementiris. N'hi ha de petits i altres de molt grans, com el Tiny Cot, on hi ha enterrats 12.000 soldats, sobretot britànics. Fins aquí venen familiars d'aquells soldats i moltes escoles. To challenge the students' emotions, to challenge what it was like, to make them realise that it's more than just reading about it in books and seeing it on films. These are real people that lived really difficult lives. El blanc de les làpides dels cementiris aliats contrasta amb el marbre fosc dels cementiris alemanys. A l'Angemark hi ha el més ampli. El silenci pesa en tots aquests espais de dol i homenatge. Aquí la Primera Guerra Mundial va ser sobretot una guerra de trinxeres. En els 4 anys que va durar el conflicte, les línies es van moure molt poc. Cada moviment tenia un alt cost humà i entre batalla i batalla, la guerra de desgast. Els soldats passaven els dies en aquests espais tan estrets fets amb sacs de terra. Havien d'estar la major part del temps de genolls o mig ajaguts i tenint en compte la duresa de l'hivern en aquesta zona, ens ho hem d'imaginar tot ple de fang, d'aigua i amb una humitat terrible. L'última visita del dia és aquest monument on cada dia s'homenatja als soldats morts, cada dia a les 8 del vespre des de fa 90 anys. Xavi Coral, TV3, Ypres.